Som a les portes d'urgències de l'Hospital de la Vall d'Hebron, un dels hospitals més grans de l'estat espanyol, on en condicions normals un dia qualsevol poden circular 40.000 persones. I a la porta d'urgències ens espera la cap d'urgències de l'hospital, la doctora Ranz. Hola, doctora. Hola, bona tarda. A nivell humà, quina lliçó, quin aprenentatge us deixa aquesta pandèmia? Bueno, nosaltres jo crec que el que s'ha après d'aquesta pandèmia, no? D'aquesta situació tan dura, és que la vida és un milagre, no? La vida és un regal, i l'hem de saber disfrutar, perquè hem vist situacions socials i de familiars realment molt dures. No? Sí. L'Hospital de la Vall d'Hebron té una plantilla d'unes 7.000 persones, uns 7.000 treballadors, sí. Més 2.000 personal de recerca. Ens acompanya, doctora, i coneixem algú més? Vale. Sí? Vinga, som-hi. Hola, què tal? Tu ets Albert. Sí. Ets de l'Ador. Com estàs? Bé. Sí? Sí. Què necessita algú que arriba a urgències, ja sigui amb Covid o sense Covid? Què detectes que necessita més del personal que porta bata? Perquè al final tots porteu bata blanca. Sí, jo crec que el que necessita és aquella tranquil·litat. Almenys nosaltres li donem aquella tranquil·litat de ja que estàs aquí a l'hospital, almenys que et sigui el més lleu possible d'estar-se aquí. És el que nosaltres sempre intentem, vingui del Covid, vingui amb el que vingui, no? Però sí, que emocionalment estigui tranquil i que tot anirà bé i ja està. I que esperem no veure'l més, almenys per aquí a l'hospital. Ara som a l'àrea d'infermeria i ens trobem amb la supervisora d'aquesta àrea, que és l'Aroa López. Hola, Aroa, hola. Hola, bona tarda. Estem rebent aquests dies molts inputs d'això, de l'esgotament que teniu tot el personal, no només metges i infermers, sinó tot el personal que treballa en un hospital. Esgotament físic, esgotament emocional. Bàsicament emocional. Vam viure moments molt durs que ens van marcar i no ens ha donat gairebé temps de recuperar-nos. Moments molt durs, com ara? Bueno, experiències personals amb els pacients, la readaptació ràpida que es va haver de fer. En aquell moment no et dones compte de la situació que estàs vivint perquè estàs mans a l'obra. Estàs donant la millor de tu com a professional perquè tot es fa així amb les millors garanties, amb la millor seguretat i amb la millor qualitat. En aquell moment entres en una dinàmica de la feina de sortir, el pacient està tractat d'una manera ràpida, segura, a les millors condicions. I és a post quan et dones compte, no, de tot el viscut i de tot el que portes a sobre. Ara hem arribat fins al control d'infermeria de la UCI de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Som amb la doctora Sacanell. Hola, doctora. Hola, bona tarda. Què significaven aquells aplaudiments de les 8 del vespre per a vosaltres? Ui. A veure, amb això sí que tinc una mica el sentiment... Bueno, per un costat, bueno, sentia que sí, que la gent s'apujava, no, i potser ens entenia, però per un altre també era una mica que no m'agradava, no ho sé, ja dic que això sí que tinc una mica el sentiment aquest, que per un costat t'agraeixo i que no, però que potser no s'havia de fer, que nosaltres estarem i farem el mateix sense aplaudiments, i bueno, no ho sé, ja dic, són una mica, la sensació és contradictòria amb els aplaudiments de les 8, però bueno, agraeixo evidentment la mostra de tota la gent, que era l'únic que potser es podia fer en aquell moment. Hola, Gemma, Sandra. Hola. Sou Hola. Infermera, auxiliar d'infermeria, sí, de la Unitat de Cures Intensives de Vall d'Hebron. Sí. Com esteu? Bueno, ara una mica ja cansades pel canvi, ja que estem acabant el torn. Vosaltres creieu que la gent del carrer és conscient del que significa ingressar a una UCI, del que passa en un espai com aquest? Jo crec que no. Afortunadament per molta gent, no? Perquè clar, és una situació que ningú li agradaria viure, no? I bueno, és molt angoixant. O sigui, inclús jo crec que nosaltres mateixos, doncs mira, si haguéssim de passar un dia per la UCI, tot i saber el que hi ha, doncs és una situació estressant, és angoixosa, i a més perquè clar, en aquesta situació el pacient no ens veia. Tu vulguis que no veure la cara de la persona, els gestos i tot, doncs bueno, et pot ajudar, no? I dir, doncs mira, m'està transmetent més tranquil·litat o més confiança, no? Però clar, només veure'ns entrar, doncs clar, amb els EPIs de dalt a baix, i llavors, bueno, moltes vegades el que fèiem amb els companys és quan sortíem els dèiem, no? Dic, mira, que sóc jo, no? O mira, doncs jo sóc així i tal. Clar, almenys perquè reconeguessin una mica els que estaven desperts, clar, els pobres, els que estaven sedats, doncs aquests no, però la gent conscient, sobretot, que clar,
jo crec que va ser la que va patir moltíssim. Clar, perquè vosaltres éreu el familiar que no els podia visitar, éreu vosaltres. Sí, sí, sí. I això què implicava per la vostra feina, per el vostre dia a dia? Mucha angustia de pensar, claro, en tus seres queridos, en pensar, no, uy, no poder abrazar a tu madre, no tener el miedo de... Bueno, y de hecho todavía, yo todavía no he abrazado como aquel que dice a mi madre, bien, y eso... Sí, eso es algo que es que esta pandemia nos ha traído, que ha sido de lo peor, ¿no? La desconexión, ¿no? La parte esa de no poder... Contacte físic. Ha sido una de las cosas más duras, sí. De camí entre la sala d'espera i aquesta sala de tractament, que és on hi ha tots els llits, no? I on es fan doncs, això, els tractaments d'oncologia als malalts de pediatria, als nens i nenes, i hem vist un cartellet que deia sala de somnis. Sí. Què s'hi fa a la sala de somnis? Doncs a la sala de somnis fem procediments, que són aspirats i moldós, tractaments sintetecals, col·loquem catèters, canviem, o sigui, punxem... Fem, o sigui, tractaments invasius. Exacte, no? Tots aquests tractaments que els nens ho passaven molt malament. Doncs ara què fem? Doncs es fan en sedació, des de ja fa molts anys, doncs fem tractament, aquests procediments es fan amb sedació. Llavors el nen, clar, no ho viu malament, al revés, nosaltres li diem, nen, ara en què vols somiar? Va, pensa, tal, i llavors es desperta, la veritat és que les sedacions han avançat moltíssim, si és agradable, i quan es desperten estan contents i venen a mar de contents a fer-se els procediments que abans era com horrorós. I ara aquesta visita, aquesta ruta per a l'Hospital de la Vall d'Hebron ens porta fins al laboratori. Tenim l'investigador Josep Kerr, el doctor Kerr. Hola, doctor. Bona tarda. Quina lliçó personal us endueu d'aquesta pandèmia, de tots aquests mesos ja de lluita contra el coronavirus? Quina lliçó personal? Home, jo crec que aquí és... bàsicament que quan ens hi posem tots, doncs es pot trobar una solució i el més ràpida possible. I jo crec que jo el que m'agradaria també és que aquí això arribés a un conscienciament de la necessitat que s'ha d'invertir en salut i en recerca. Perquè sense recerca i sense salut no hi ha economia. Aleshores, jo crec que aquí ens hauria de fer pensar i invertir molt més en el que és tota aquesta base que ens permet després tenir una bona salut.